Nosaltres som les luciferasses, ella és la Míriam i jo sóc la Judit, i en aquest vídeo repassarem diversos mites de l'amor romàntic, quin és el coneixement científic que hi ha en aquest entorn, el debatrem, el posarem en qüestió i això. Si ho voleu saber més, heu de mirar el vídeo. Quan pensem en l'amor, quin és l'òrgan que us ve al cap? Molt possiblement és el cor, perquè la literatura ha tendit sempre a relacionar tot el que és l'amor i romàntic amb el cor. Si hem de pensar en un òrgan, el que sí que està involucrat és el cervell. Per explicar això hem d'anar a una doctora, que és la doctora Fisher, que és una antropòloga que junt amb el seu equip de científics i científiques el que ha fet és intentar trobar quina és la raó biològica de l'amor, és a dir, on sentim aquest amor o aquest enamorament. I el que va fer és agafar un grup de persones que deien estar enamorades, els va mirar el cervell a través d'un MRI, que el que fa és veure quines zones del cervell estan activades, i ha desenvolupat el que diu el sistema cerebral de l'amor, que involucra 3 zones. La primera zona és la que s'encarrega de l'impuls sexual i segons Fisher és la que fa que quan entrem en una habitació amb molta gent fem una cerca de l'amor. La segona zona és la que s'encarrega del sistema de recompensa i aquí està involucrada una hormona que es diu dopamina, que més endavant parlarem d'ella. I la tercera zona és la que s'encarrega de generar el vincle, l'afecció emocional amb aquella persona. Quin és el tema? Que Fisher, i no és una cosa només de Fisher, sinó de la ciència, fa la seva investigació des d'una perspectiva absolutament científica, sense tenir en compte el nostre sistema social i cultural. I aleshores ens dona la sensació que es deixa coses. Per exemple, quan nosaltres estem buscant aquest amor, tenim un sistema cultural i social que impera en aquesta búsqueda. És a dir, és molt probable que busquem amb un perfil determinat perquè és el que se'ns ha ensenyat, o és molt probable que si hem estat assignades amb el gènere femení se'ns ha assignat que ens han d'agradar les persones assignades amb el gènere masculí. Aleshores, aquestes coses com que se les descuida en el seu anàlisi científic. Una altra cosa és que Fisher, en tot el seu estudi, es basa tot el rato en què hem de focalitzar en una única persona, en aquesta búsqueda de l'amor. I aquí s'oblida de parlar de que el sistema monogàmic és un sistema també absolutament cultural nostre. Si haguéssim de respondre ràpid i malament, diríem que sí, que l'enamorament produeix una resposta cerebral quasi igual a quan es fa un consum de drogues, perquè el sistema aquest de recompensa del que us he parlat abans, on estava involucrada la dopamina, és el mateix sistema que està involucrat quan hi ha un consum de drogues. És a dir, un xute de qualsevol tipus d'estupefacient produeix el mateix que quan estem enamorats o enamorades. I el que va trobar Fisher és que, a part, totes aquelles persones que deien estar enamorades i havien estat rebutjades, aquest sistema de recompensa s'activava encara més. És a dir, hi havia com una pujada molt més gran. És a dir, el que podríem dir és que el comportament de l'enamorament és similar al comportament d'una addicció. Quan no tens aquell objecte que desitges, encara tens més necessitat de tenir-lo. Tot el que acabo d'explicar és el que fa que Fisher i el seu equip d'investigació concloguin amb que l'amor és un instint primari i no un sentiment i que, per tant, molts cops hi ha destins inevitables a causa d'aquest amor. Per una banda, és important que remarquem que aquests destins inevitables acostumen a ser només per unes persones concretes, per tant, aquí també hi ha un sistema social i cultural que està imperant i que no s'està tenint en compte. I l'altra és que quan es tracta de l'amor ens permetem tot aquest pensament màgic, no?, que diu Brigitte Vassallo, és a dir, ens permetem socialment dir que és un instint que no podem bloquejar, però quan es tracta d'altres instints sí que s'entén que s'han de poder bloquejar. Un exemple pràctic. Si jo estic al supermercat i algú se'm cola, molt possiblement el meu primer instint és voler dir-li alguna cosa a aquella persona i confrontar. Però ho passaré pel filtre de la racionalitat i veuré que potser no té sentit, que m'espero i que no obro allà una polèmica. En canvi, amb l'amor sí que tot està justificat per amor. No ens permetem passar-ho per al filtre de la racionalitat, no ens permetem bloquejar-ho i inhibir-ho. Quan és un instint com qualsevol altre, ja es podria també bloquejar. La frase aquesta, com estem parlant de l'amor, que el desamor fa més mal que ningú altre, el que també és interessant és que li posem una perspectiva de gènere. És a dir, que pensem de quina forma afecta el desamor segons amb el gènere que hem estat assignades i assignats. Per què?
A les persones que hem estat assignades com a dones se'ns explica que el no amor, és a dir, la solteria, acostuma a ser un camí tràgic, obscur, que ens aboca a la imatge aquesta que desgraciadament molts cops tenim de la soltera de los gatos. En canvi, a les persones que han estat assignades amb el gènere masculí, la solteria se'ls ensenya com un camí de llum on el destí final és un George Clooney que se l'anomena el soltero de oro. Per tant, el que és interessant és que ens pensem de quina forma juga aquest sistema cultural i social en la nostra forma de viure les separacions i el desamor, perquè possiblement té alguna a veure. I què diu la ciència d'aquesta afirmació? Un estudi neurocientífic afirmava que les dones tenim una major densitat de neurones mirall. Aquestes són unes neurones que s'activen quan es mimetitza l'acció d'una altra persona. Per exemple, quan algú somriu i tu sense voler també somrius, no? En aquest moment és quan s'activen les neurones mirall. Aquest estudi ha servit per justificar la afirmació que teníem abans, no? Però aquesta relació de la justificació passa per diversos salts interpretatius i per coses que no acaben de quadrar. La primera és la relació de les neurones miralls amb l'empatia. Mimetitzar l'acció que fa una altra persona no significa que t'aporti una capacitat per posar-te en el lloc del que sent l'altra persona. No? Després, el segon és relacionar l'empatia amb el gènere de dona, no? Que transporta totalment els estereotips sexistes on les dones són emocionals i els dones són racionals. I després relacionar-la amb un rol de gènere com seria el rol de la cura, no? Atorgant-li tota la tasca reproductiva i de cura a les dones i no als homes, no? A més, la moguda de tot això és que ha servit per justificar conductes discriminatòries i desiguals, no? El fet que tota la tasca de cura i tota la tasca d'entesa recaïn les dones com a naturals innates, com una mica com per treure's una mica de responsabilitat, no? Esto es así porque nos han programado así. Aquests estudis neurocientífics s'estan rebatent des de molts laboratoris i des de moltes divulgadores neurocientífiques. El que diuen també és que estructures tan petites no poden justificar com ens comportem i que juga un factor molt clau la neuroplasticitat, és a dir, que el cervell és variable en els teus aprenentatges, on et socialitzes, en el teu entorn, etc. I que aquest pes cultural tindria molt més pes que la biologia, en aquest sentit de les estructures cerebrals. Per desmuntar la frase hem d'identificar què és la metàfora de les papallones a la panxa. La dopamina i el còctel d'hormones que secreten les primeres fases de l'enamorament activen el sistema nerviós simpàtic. Aquest és el que s'activa per respondre a una situació d'alerta o de perill i dur una sèrie d'accions perquè el cos estigui preparat. Per exemple, augmentar la freqüència cardíaca perquè així tot el cos tingui més sang, o mobilitzar aquesta sang cap a les extremitats, perquè enfront un perill puguis córrer, no? En aquest moment és quan sentim les papallones a l'estómac, ja que el nostre estómac o els nostres intestins deixen de rebre tant flux sanguini i es queixen. Aleshores, el tema de que això pugui passar sempre no passa perquè la dopamina i el còctel d'hormones es deixen de secretar i també perquè la persona de la qual t'enamores la deixes de llegir com un perill o que hagis d'estar alerta, no, en aquella situació. No? I això ens transporta totalment cap al mite de l'amor romàntic, de la constància, que entén l'amor com algo constant i invariable i això no pot ser així. Això és tot, esperem que us hagi agradat, ens podeu seguir a totes les nostres xarxes socials i esperem veure'ns aviat a l'Espai Sagnia. Moltes gràcies!